Els catalans són molt emprenedors i tenen molt bones idees, però a vegades necessiten ajuda. Avui vull aportar els meus coneixements als seus negocis. Jo sóc un expert en millorar els negocis. Volia oferir uns consells. Jo crec que aquí heu de tenir una mica més de... d'estratègia. Vostè pensa que vostè aprovecha tot el potencial que té? Sí. Un dia col·loques aquí unes patates frites i la gent viene a comer i diu, ah, que ven el gorro, ah, esa pulserita. No, esas coses aquí no funcionen, serio, para nada. Una cosa que podeu fer és crear un ambient més atractiu. Una música, un nombre más llamativo. También atrae a gente. No. Una marca, por ejemplo. Me gusta, sí. ¿No? No. ¿Qué cosa volen tots els nens? Yo estaba pensando en dinosaurios. Podem colocar pa, no, pa no. Jurassic, pa. Ah, vale. Calçats, sí que. Sí que. La gente... Ah. La gente pensa, sí que cal. Ah, sí que cal, saps? Doncs altra experiència sensorial seria, no ho sé, un massatge. Ja, però si nosaltres aixequem a fer massatges, tu te pensa sí. Que llavors podem venir i dir, escolta, m'estàs traient la clientela. Porque no llevamos estos gorros y lo dejamos en hoteles. Y cuando viene el turista, ve, ah, aquí el gorro y ahí hay tarjeta. La tienda de Saide, mejor me voy ahí. És contradictori. Jo sóc un expert dels negocis, però, en canvi, el meu negoci d'assessorament no ha tingut molt èxit. Pot ser. Necessito algú que m'ajudi a millorar el meu negoci.